Hola, sóc el Miquel Feliu, capità del Força Lleida, i això és Temps Mort. Bueno, la primera de G. Nix, guió baix, uh, Nice Profile, Good Job. Això és, aquesta és més pel nostre community manager, o sigui, que va pel Javi, que ho deu estar fent molt bé. Doncs oita, El Sergio Ruiz, 20, quin ha sigut el millor any de la teva carrera com a jugador de bàsquet? Doncs possiblement a nivell individual i a nivell grupal, l'any que vaig estar a Burgos, a la temporada 2014-2015, perquè vam pujar, vam quedar campions i a sobre eh, em vaig sentir molt còmode jugant i vaig tenir molt protagonisme. Després va ser una llàstima que no, no pujar a CB, però sobrement va ser el meu millor any. O Maima, guió baix 06 em posa per mi, ets un ídol, doncs moltes gràcies, o mai mà. Me n'alegro que et sentis identificada amb mi o que t'agradi el meu joc o la meva manera de ser, gràcies. Sempre aquestes coses em rubritzen una mica. El Pol Puertes, que veig que n'envia dues. Què faràs o a què et dedicaràs quan arribi el moment de retirar-te? I em posa entre parèntesi i que sigui d'aquí molts anys. Doncs tinc algunes coses pensades en, en ment. Ja m'estic preparant el, el futur, m'estic preparant una oposició i a part doncs, eh, uh, tinc una mica tan bastant vall als estudis de, de psicologia, m'agradaria relacionar-me també amb alguna cosa del bàsquet, si pogués, encara no sé ben bé quina. Jo crec que me'n sortiré i el que faré després m'omplirà. Kadhafi, guió baix, Barhama, posa Pamor, dient que jo crec que si és molt amic del Pamor no, no, no ho sé, però el Pamor en principi es diu Pamor, dient, no en dient, vull dir que Pamor ja hablaràs amb tu amigo. Uh, la Sara Guiobaix Aige, diuen que estàs a la segona joventut. És així? Em sembla que això ve arran de que per la ràdio van dir que, que estava a la segona joventut i no, no ho sé, sí que és cert que m'estic notant doncs això, molt, molt a gust i m'estic trobant molt, molt a gust eh, des de fa un temps i, i ho estic intentant allargar, però vaja, la segona joventut ja potser és la tercera o la quarta. Sergi Arjo, 12 guió baix, em dones la teva samarreta? Doncs no podem, perquè la necessitem per jugar, potser a final de temporada si ha sort, qui sap. Víctor Peina, 12, què és el que més t'agrada de Lleida? Doncs m'agrada que sigui una ciutat tranquil·la, que més o menys puguis arribar a tot arreu, inclús caminant, podries creuar-te la ciutat, no falta de res, està a prop de, de, les meus familiars, de la meva parella, per mi tot això també és important. doncs m'hi sento molt a gust. Podria dir una cosa concretament. Sí que et podria dir una cosa que no m'agrada gens, que és la boira. Cococós 92, la temporada que ve també a Lleida. Postdata, felicitats pels 500. Moltes gràcies per la felicitació. Doncs no ho sé, tant de bo que sí. Si em quedo aquí, doncs serà, serà bona senyal, serà que deuen pensar que puc ser útil per, per ajudar el club i, i tant de bo que sigui així. Edu de 22, et veus fent d'entrenador del futur? No, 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 almenys no de uh, més professional o més seriós. Potser amb nens sí que no em desagradaria perquè trobo que són més agraïts i es veuen més els canvis. Entrenador a nivell professional o a nivell professional no, no m'hi veig perquè trobo que és una feina molt dura. Estan sotmesos a molta pressió. Trobo que té poca recompensa. Pau, guió baix, serrate, guió 1. Com portes el de ser l'ídol de molta gent? Uh, bueno, és una mica el que he dit abans. Ni m'ho paro a pensar perquè no, no m'hi veig així. No? Simplement intento fer la meva feina el millor que puc i a vegades surt bé i a vegades no surt tan bé. El Pau és un company que ve entrenant amb nosaltres, de, de, la base, i jo moltes vegades els dic que intentin no idolatrar massa les persones, sinó que, que idolatren gent que tinguin prop, els seus pares, els seus germans, gent que veguin normal i corrent el dia a dia. David, Hola, Mita, podré gaudir dels teus 600 partits al Força, per mi ets un gran i ho saps, orgullós a tu amic. Moltes gràcies del David, fa molts anys que el conec, quan ja quan vaig arribar aquí, eh, les ha vist de tots els colors, igual que jo aquí, a 600 partits no sé si arribarem, que són molts, i ja tinc una edat, però sí que és cert que m'alegro de, de, de poder tenir relació propera amb gent que fa tants anys que, que, em coneix i que està aquí. El que en diuen els americans, els ups and downs, les pujades i les baixades, i ho hem pogut compartir. Seguir sí, endavant, per mi, doncs em fa sentir molt bé. I m'agrada molt rebre aquesta pregunta del David. L'Adrián Chapela, que es deu avorrir, posa tonto el que l'olea. És que, en fi, aquest sí que té una entrevista. La Noemi, B, baixa, S77, quan me deixes? Doncs me deixo metre 96. El que passa que sempre hem de posar una mica les bambes, perquè quan juguem són bambes una mica més gruixuda i dec-me dir, doncs, el metre 98, el metre 99, però oficialment d'escals, metre 96. Miguel Guió Baix Castro, 88. Per què sempre te les tires tu totes? Jo no sé si Miguel si has vist en molts partits o no, però no considero que sigui el, el, jugador que més tira. De fet, això és tan fàcil com entrar a les estadístiques de la federació i veuràs el jugador que tira per els minuts que juga. I em sembla que te'n duràs alguna sorpresa. Genís Bages, 500 partits a l'Alep i estàs en plena forma. Tenim Miki per anys. Sí que és cert que m'estic notant molt bé tant físicament com de, a nivell mental, a nivell de salut en tinc molta i em noto bé. Començo a fer gran, sí que és cert. Tenim Miki per anys, doncs tant de bo, si, em respecte al físic, amb respecte a les lesions i el cap segueix tenint ganes de fer-ho, doncs, doncs tant de bo que sí, molt content de fer-ho aquí, si puc. Edu Gatell, quants anys més penses donar la turra per l'Alep? Estic cansat de fer-te taps. Que jugo a Castelló, és un company que fa molts anys que, que juga a la Lliga també i pregunta això, però que és mentida. Bàsicament perquè xafo la zona molt poc, aleshores pocs taps em podràs fer, Edu. Davidoff, 0,77. Què significa per tu el Força Llei de la ciutat? Home, sí que és cert que jo no puc negar que és el, és el lloc on m'he sentit més identificat. Sis anys que visc aquí i, i, em porto doncs, 17 de carrera, doncs, lloc on sentit molt identificat, molt a gust, amb la ciutat sempre m'ha tractat molt bé, l'afició, la gent, des del primer dia, inclús quan venia a jugar aquí contra contra Lleida, m'encantava el pavelló, el, el barri Nord i per mi és especial perquè ja et dic, la gent sempre m'ha tractat molt bé, m'he sentit molt a gust, m'he sentit molt partícep de de tot el que es feia aquí, les iniciatives i evidentment doncs eh, hem passat millors moments, però de, i també de dolents, però el fet de de poder estar aquí per mi és, vaja, és especial i, i la gent ho sap. Ardu Polonqui per què el bàsquet? Bueno, bàsicament perquè el meu col·legi era un col·legi de bàsquet, manresa té molta tradició de bàsquet, jo sóc de Manresa i hi ha un equip que ha tingut molt impacte en la ciutat, el bàsquet Manresa. Era el més alt de la classe també i professor d'educació de... física del col·legi, doncs ell havia jugat a bàsquet i portava més al bàsquet i em va encantar de petit. Feia bàsquet i natació. La natació em posava molt nerviós i es pot interactuar poc perquè al final fiques el cap sota l'aigua i poca cosa pots fer. I quan és petit jo crec que t'agrada més interactuar i amb els companys, passar-se la pilota i em va, agradar des de petit i mira, sembla que ho vaig triar bé. leduda 22, una altra vegada, pregunta, et veus al futur sent entrenador? No, ja he dit que no. De nens petits, potser sí. mes profesional no de RIM69, tens corda per uns quants anys més? Veig que les preguntes m'ho preguntem bastant per aquí. No ho sé, de moment físicament ja, ja us dic que em sento bé i tinc ganes de, de jugar. A veure si tinc corda per molts més anys, tant de bo serà bona senyal. El que tinc molt clar és que no em vull arrossegar jugant a bàsquet. Vull sentir-me útil i quan veig que, que no sóc útil per l'equip, la meva importància no és la que penso que ha de ser, doncs de, deixaré pas al futur, que perquè això és el temps és, inexorable i tard o d'hora em tocarà a mi també. La C-AIG, deu ser família de la noia que pre preguntat abans, la Sara Guió Baix Aige. On et veus d'aquí 5 anys? Enhorabona pels 500 partits, divendres venim a celebrar. On em veig d'aquí 5 anys? D'aquí 5 anys em veig amb 40 anys, eh, espero ja haver plegat de jugar, Som una família formada, espero i desitjo, voltats de tota la gent que m'estima i sent feliç, sent feliç amb el que, amb el que hem de parir el futur, i tant de bo sigui així, ho intentarem. Enhorabona pels 500 partits, moltes gràcies, content de compartir-ho amb tots vosaltres i sí, divendres ens veiem aquí i ho celebrem. punt Jotarribes.lestonac. Conseguireu salvar-vos? Esperem que sí, és l'objectiu i i penso que estem fent les coses millor últimament, estem jugant millor, estem competint tots els partits, i tant de bo que sí, queda, queda encara molta segona volta i estem en camí de, de poder-ho fer, tant de bo que sí. Però ho hem de fer tots junts, nosaltres i vosaltres. Joan, Rodoreda... Pociello. Màxim notació en un partit? Doncs no en tinc ni idea. A nivell professional no t'ho sé dir. A nivell de quan era júnior, en un partit em vaig ficar 59, un partit que havia pròrroga, per classificar-nos pel Caminat d'Espanya. I de sènior, un tipocs. No, no he tingut partits de massa massa anotació. I veig que aquesta és l'última pregunta. que Moltes gràcies per les vostres preguntes. Ens veiem divendres al Barres Nord, ho doncs necessitem. Que tenim un partit molt important contra Castelló. I ja sabeu, tots junts ho tirarem endavant.